Mira, nosaltres com a juristes en l'associació Atenes també ens vam plantejar això. Vam dir, potser val la pena començar a fer trontollar les estructures i atacar, diguem, allò que utilitzen com a arma venjativa, que és la justícia, que és la que han utilitzat fins ara contra nosaltres i seguiran fent-ho. I ho hem fet. De fet, consten 3 querelles que hem arribat a Europa i estem esperant a veure com acabaran, però tenim al davant unes institucions que estan preparades per impermeabilitzar tot això. És a dir, ells ja estan acostumats a aquestes coses, saben perfectament que tot allò que nosaltres com a juristes plantegem ho aniran filtrant, t'ho aniran denegant i ja t'aniràs tu a Europa a defensar el que sigui. Són estratègies que ja hem valorat sempre. Però al final sí que ens hem donat compte, a Atenes ens hem donat compte que no havíem de deixar de fer-ho. És a dir, nosaltres teníem molt clar que l'objectiu era que ells veiessin que des de l'advocacia catalana hi havia gent que estava disposada a arribar a les últimes conseqüències i que posaria les querelles que fes falta per visibilitzar que hi havia una clara actuació judicial molt irregular o clarament delictiva en alguns casos. Però en realitat el que nosaltres volíem fer com a juristes era una mica traslladar el mateix que en certa manera ja s'ha parlat aquí. És a dir, els que estem en aquesta sala no hem deixat de ser independentistes. Algú ha deixat de ser independentista? Vale. Llavors, com que ningú ha deixat de ser independentista, aquesta força la tenim sempre, és nostra. No ens la pot treure ningú. I això és el que els hi fa més mal, perquè efectivament el Pedro Sánchez ve aquí pensant que això ja està desactivat i que les properes eleccions ja no votarem independentistes, que tornarem als anys 30, quan hi havia un 10% d'independentisme. Ui, no sé si estic fent massa xivarri. I, per tant, ells estan convençuts de que això ja s'ha acabat. I el que d'alguna manera els hi provocarà una reacció, diguem, de desesperació és veure que no s'ha acabat i que nosaltres no ens aturarem i seguirem votant aquells partits polítics o aquelles llistes que es facin, o el que sigui, que vulguin lluitar per l'independentisme. Perquè és el nostre objectiu i no el deixarem. I, per tant, com a ciutadans, la nostra fermesa és la seva desesperació. Ells estan convençuts que ja han acabat. No han acabat res. L'únic que han fet és aconseguir una pausa, perquè, evidentment, en aquests embats un també té necessitat de descansar de tant en tant. Això és bastant agotador. Però, al final, el que està clar és que el que té el convenciment de que l'objectiu el té clar i el vol aconseguir no s'aturarà mai. Jo tinc, semblarà una mica estrany, però en el món de l'advocacia, com que ens coneixem tots bastant, jo tinc amics que són de Ciutadans, ho confesso. Pocs, però en tinc algun. De fet, amb el Carlos Carrizosa vam arribar a compartir fins i tot una causa. Vam portar 2 germans, ell portava un i jo portava l'altre. Era un altre, era diferent al que coneixeu vosaltres, però feia d'advocat i estava en una actuació d'un tema del torn d'ofici i ho vam compartir. Però amb algun company de Ciutadans hem anat a dinar alguna vegada i la seva pregunta sempre és la mateixa. És, escolta, tu segueixes sent independentista? Clar. Però no has canviat d'idea, ni canviaré. Diu, és que contra això no podem lluitar. Dic, ja, és que és el que a mi m'agrada, que no pots lluitar contra això. O sigui, això és el que et desespera. I a mi m'agrada que sigui així perquè ells tenen molt clar, com em va dir un dia un advocat de Sevilla, em va dir, diu, esto de la independencia no tiene remedio, ¿verdad? Dic, no. Dic, llegaremos. ¿Cómo? Ya llegaremos, no se preocupe. Per què? Perquè si mires la trajectòria de la independència des dels anys 30 fins avui, ha canviat una barbaritat. Jo tinc fotos del meu avi dels anys 30 a les Rambles, eren 200 persones amb una pancarta demanant la independència. Això sí, amb barret, tots ben vestits, aquella època anaven tots molt... Però ara som molts més, vol dir que tota la repressió de tots aquests anys de l'estat espanyol és una repressió que ha fet potenciar l'independentisme, no l'ha minorat. Per tant, anem a més, no anem a menys. Que necessitem reactivar-lo a vegades? Sí, no passa res. Que necessitem descansar? Descansem. Però ja hi arribarem, perquè els que estem aquí som independentistes i això no ho pot canviar ningú.